felanitxers, ni sorterrins ni manacorers. Davant la persecució policial que tenim a Felanitx, mos hem vist obligades a tapar molt les cares. No som enquipinonats. Volem recordar que aquí els violents són els de l'Sprite. Nosaltres som més del 7-Up. I demanam 2 punts. Que no torni a aparèixer cap força de l'autoritat. I si compareixen els civils, que només venguin els que tinguin el nivell C de català. A més, volem que els municipals facin una tila abans de venir. Paga el coixo. Per altra banda, exigim que s'aturi la persecució indiscriminada d'aquelles persones que prenen part de les festes populars i que els que han muntat tot aquest teatrillo es disculpin davant el nostre poble. A més, reclamam que el Partit Popular no s'apersoni com a acusació particular en el procés judicial i que en Juanra vengui al convent vestit de prosegur. Demanam que en aquesta reixeta segueixi estant empelleïda de sa felanitxera. Això és bona senya. Que no torni. Perquè ser felanitxer es un sentimiento que se lleva muy adentro. Que els municipals es facin responsables de la seva actuació i s'obri un expedient contra ells. A més, exigim que en Biel Tauler es desvinculi de la política nocida d'embausar. I, per acabar, demanam que la comitiva municipal surti del convent amb una caravela d'en Cristòfol Colom. I si no, que no surti. Visca el Cossa i visca Felanitx!